6 i 7 d'agost, Fira de Mercat de l'Espanyola. Aquest any ja van per la 23a edició, on s'apleguen, a part dels visitants de la pròpia fira, un bon nombre de tractors. També un gran nombre de parades, amb tot el recanvi d'antiguitats inimaginables. Com sempre, un gran nombre de vehicles clàssics i històrics venen a visitar aquesta important fira, ja ben afincada en el calendari pels amants del motor. Tot un èxit. Bon dia des de Montclàssic. Aquí tenim el Gabriel, que ens explica aquesta puig tan curiosa. Explica'ns per què és tan curiosa. Bon dia. Aquesta Puig Cobra va ser una presèrie que es va fer a l'any 82 per tal de veure si aquesta moto triomfaria a Espanya. La moto és austríaca i llavors la fàbrica es va muntar a Oviedo. Van fer una presèrie només de 50 unitats per veure si sortia a la venda aquesta, perquè era una moto bastant rareta en aquella època, perquè tot eren molt baixetes i aquesta es va fer amb dipòsit molt alt, amb amortiguació molt alta, i això no sabia si agradaria a Espanya. Es van fer 50 unitats que es van vendre en un temps rècord d'un mes. Llavors ja van construir la primera sèrie, que ja va sortir amb el xassis, que era de color taronja, i les forquilles també en color taronja, i llavors d'aquí es van vendre moltíssimes unitats. Que jo sàpiga, per lo que he pogut investigar, actualment queden entre 8 i 10 unitats d'aquesta moto només a Espanya. A Espanya o a resta que no he arribat. I bueno, era una moto que va sortir amb molt poca potència, que llavors amb la primera sèrie ja la van modificar una mica més i ja corria. Però la característica d'aquesta moto és que només hi ha actualment entre 8 i 10 unitats. O sigui que tu tens una de 50. Una de 50. Que ets un crac, I tinc és la 39. La 39. Que també ho sé, pels papers tinc la 39. Conserva-la molts anys. Moltes gràcies. Gràcies.